cotxe fa una setmana que me'l compré i me digueren, te pots dutxar en ell i tot, i esta hora que no ha caigut una gota. Ja t'ha timat. Pues no me crec que tu què? Com estàs? El complet de l'hòstia. Sí? I això? De vegades sí que me sol. Vaya, Antes pixava feu per a xerons. Tu què? Jo, home, d'ací per amunt estic fent merda. I d'ahí per avall? Com un chique recién nacido. Me pise, después me cague. Desastre. I ara que veig el cos, ja fue un cigarret que m'ha pegat. Mira, no me quedes el desús, jo te'n donava un. No, jo fumo rubio, que és més modern. Que dic jo, em vas en els calzoncillos a la hincha. Que anar a la boda. Esa feia calzoncillo antes, va voler el cul a una dona li havia de baixar les bragues. Avui, va voler les bragues que per anar al cul. Vaig anar a la lenceria i me pregunta si gastava con todo. Che, Jo vull dir que per ficar peres de sol. Des del dolor més sincer, la meua mà agafa la ploma, per a deixar en el paper allò que el cor em dicta, des del dolor més sincer. A vegades el cor no parla, es queda mut, impotent, sense trobar la paraula que s'ajusta a allò que sent. La meua mà es nega a escriure. El cor, ui, no em dicta res. El dolor que l'escanya fa que es senta mut i sec. I sent que ja res serà igual. És molt gran el buit que deixes i ocuparàs per a sempre el lloc que tu et mereixes. Impossible que s'esborre la teua imatge de la ment, el teu caminar sense pressa, el teu pas ferm, serè, lent. Ni esborrar cada somriure, eixos que tu dibuixaves, eixos que sols en obrir la boca amb facilitat robaves. Ja no tornarem a veure't quan torna a obrir-se el teló, sortir entre bambolines regalant-nos bon humor. I tots els carrers del poble, les sendes i les muntanyes, i fins i tot els coloms, avui es lamenten, t'estranyen. La meua mà agafa la ploma, vol plasmar en el paper allò que li dicta el cor des del dolor més sincer. Però el cor avui no parla, es queda mut, ja no sent. En ràbia i impotència es nega a dir-te adeu. No és un adeu, amic, és un fins sempre. Saps que mai t'oblidaré. T'ho dic com el cor m'ho dicta, des del dolor més sincer. No, no t'ho cregues, perquè és mentida. Menteixen quan diuen que el temps tot ho cura, que com un antisèptic suavissa i mitiga. No, que ningú t'enganye que el temps ni cura, ni amaga ni oblida, ni ompli el buit d'una partida. El cor, a punt de conviure amb ixa ferida que sense demanar permís s'ha instal·lat per a sempre en la teua vida, li parla de tu, no té altra eixida. Però no, que ningú t'enganye, perquè el temps no cura, ni amaga ni oblida. Perquè quan el sol s'apaga i apunta la lluna i cau el silenci de la nit oscura, hi ha un buit molt gran i una cadira buida i una veu que et parla malgrat de ser muda. Hi ha dolor, hi ha ràbia i una ferida que sagna i un cor que plora i una incomprensió que busca resposta. No, el temps no cura, ni amaga ni oblida, que ningú t'enganye perquè és mentida. Sols t'ensenya a veure la cadira buida, parlar-li al silenci, buscar cada nit l'estel que més brilla. Se fue a puro pelo, cruzó como rayo tierras nayaritas entre cerros verdes y lo azul del cielo. A paso más lento llegó hasta Escuinapa y por Culiacán ya se
andaba quedando. Cuentan que los mochis ya se iba cayendo, que llevaba todos los hijos sangrando. Miraron pasar por Sonora y el Valle del Yaqui le dio su ternura. Dicen que cojeaba de la pata izquierda y a pesar de todo siguió su aventura. Llegó a ser Hermosillo, siguió Mataborca. Gràcies per estar així, per compartir esta nit, que va ser una nit especial, sobretot per a nosaltres. I, com vau veure, la nit va dedicar al nostre company Vicente i a la seva família. I espero que ho passeu bé. Només vos desitjo això, i que este de dalt mos deixe. També espero que Vicent, des d'on estigui, no mos arregli alguna pola. Avui crec que mos ha donat alguna senyal, perquè ella era xina i mos ha arreglat alguna pola a mi tant d'espectacle, però bueno, simplement moltes gràcies per haver vingut i espero que disfruteu de la nit. Jo vaig acabar de preparar-me i vos deixo en que és l'especialista i la professional. Loli, per favor, puja. Tota l'associació volem que tingués un record de les dues poesies i me falta una. Paqui? Paqui? Va! Puja! Que Manoli té el cap tan gran que no te vea. No, el teléfono era Manoli. És la culpable de les dues poesies que ha llegit jo molt mal llegides, però la culpable és ella d'haver-les escrit. Moltes gràcies per la col·laboració. És una artista, no ho sabreu, però és una artista escrivint. Ves? El que li demana, pam, al 2 milions de seguir. Us dice Nano, moltes gràcies. Hola, bona nit. Ara sí que anem a emprendre ja de veres el que és l'espectacle. De tota manera sí que volia dir que ningú se'n va del tot mentre algú el recorda, i jo crec que avui i per sempre recordarem tots a Vicent Acacio. I com que ell està allà dalt i està pendent de que ho fem molt bé, avui els nostres artistes encara faran millor que de costum, i ja és dir, va per tu, Vicent, avui. Com cada volta que congreguem al poble, com l'associació Congrega el Poble dividís la seva actuació en dos, saben que normalment hi ha una tradició de que primer és un sainet i després hi ha un repertori musical que ja els avance que avui és d'allò més variat i motivador. M'emprenem en la part del teatre i veuran com tenen un ratet de riures com voldria Acacio. L'associació El Cladobal, Àngel Asensi, presenta esta nit un joguet còmic titulat Visites
de l'altre món, una obra de Rafael Gallano Lluc. S'estrenà el 25 d'octubre de 1917 en el Teatro Moderno de València. Inicià la seva carrera com a dramaturg en l'any 1906 i després, en el 16, començà a treballar com a funcionari de l'Ajuntament de València fins que es jubilà. Però això no va impedir que seguira treballant i que tinguera una elaboració d'obres molt extensa. De fet, va escriure un total de 109 obres en valencià o bilingües i 9 en castellà. S'implicà de ple en la premsa valenciana i col·laborava en les publicacions com La Tronada, La Degollà, El Tío Cuc, Pensat i Fet, El Fallero o Festes Valencianes. Fundà també 2 setmanaris, un La Veu del Poble, el Motiló, i també Teatre Valencià. I publicà, ja veuen que no parava este senyor, un poemari titulat Broig de la Terra. Esta nit, com els dic, els nostres artistes particulars ens oferiran visites de l'altre món. És un joguet còmic, un sainet que passa en l'interior d'una casa de mitjana posició. Els personatges que intervenen esta nit en esta obra són Sebastiana, que interpretarà Rosa, Vicenteta, de la que s'encarregarà Glòria, Bertomeu, que serà Agustín, Xiulit, que serà José, i Micalet, que serà Aitor. Com a apuntador, com sempre, tindrem a Juanjo, allà a l'ombra, i els efectes especials, que sí, que esta nit també hi haurà fins i tot efectes especials, seran cosa de Lluc. I al capdavant de tots ells, com sempre, el director d'esta gran companyia de teatre Quartera, que és Marcelo Gamón. Els deixo ja amb visites de l'altre món. Desenganyes, mare. Al pare li deu de passar algo. Jo el trobo desfigurat. No te calces de la filla. Tu pare, lo que li passa és que està molt enquasat en els amigallos i a més li agraden en exageració les cupleteres. Jo ja li ho he notat fa 4 dies. Esta nit només que feia que sospirar i pegar voltes al llit. Ui, doncs això són símptomes de la seva malaltia. La malaltia de tu pare són les sinaules. Jo, i què m'has de dir? Jo ja la pilla 2 nits passejant-se una de descompassar per casa. Ui, doncs això són símptomes de la seva malaltia. Malaltia... Que no el pille jo, que li s'agravarà aquesta malaltia de veres. Jo el trobo més prim. Mira, ahir me di al tío, chiqueta, ton pare està en la caixa. I efectivamente, els ulls tristos i la mira fosca. Posete malcavido. Mira, només que fa, que parlar a soles i fer carasses. L'altre dia volia que una caïra li parlara i cridava «Tobies!» ja no sé quin altre. I dia passejant-se per casa que unes ombres blanques no el deixaven viure. El pare està mal. Ui, i tan mal, i tan mal. Pues Micalet vol demanar-li l'entrada. No li pareix bé que festeixem amagatades del pare. I vol entrar a casa? A mi me pareix molt bé, filla, però tu ja saps que ton pare té molt mal geni. I si el pilla un dia de mal toc, tindrem un disgust, segur. Pues sí, s'ha fet l'ànimo. Ui, mira, toque. Ton pare serà obri i para la taula. Jo mentre estiraré el sopar. Bueno, anda, pues vaig obrint. Bona nit. 3 a la dreta, 2 a l'esquerra. Tu vies davant i anem un rei. Bona nit. Bona nit. 3 a la dreta i 2 a l'esquerra. Tu vies davant i anem un rei. La senyal de la Santa Creu. Tindrem bona memòria. Segons d'un domici al mèdium, els mals espíritus se colen per tots els costats. Convé, pues, estar previnguts. A més, en esta casa hi ha sense dubte algú duendes també. 2 dies que trobe la petaca buida i a mi sense anar més lluny, els duendes me fontenen un xavo que duia en la butxaca del xaleco y me deixaren un paper que ficava vale por 2 aguiletas en el cafetín de la placeta. Este carrer està deixat a la mà del dimoni. Tots són duendes.
sopar ja està fet. Avui no tinc gana. I això, estàs molt desganat. A vostè li deu de passar algo. A mi no me passa res. Díselo, filla. Tu pare que deu de faltar un tornillo. Mira, tu no veus, mira la cara que fa. Mira, mira. Tinguem paciència. Tobies, paciència. 3 a la dreta, 2 a l'esquerra. Ay, señor, de Moreno, ni saber que s'estic als 60 anys. Esta nit hem decidit a saber què és el que vol ixe duende. El que és totes les nits així. Quin duende? El que n'hi ha en esta casa. Ai, el pare ha perdut el cap. No t'és un mal duende, no t'és un mal duende. 4 dies que a les hores de la nit se senten cops en eixa baranda que dona l'escala. I 3 nits que he ensayat per don Dionisio, el mèdium, que me posa en contacte amb els espíritus. Mare meva. Anem-us me guia i Tobies m'acompanya. Per a posar en xoc tot el saber de l'espiritisme. I res, que no puc donar en el duende. Filla, ton pare, vaig a sus. Si ja l'ho dia jo. Espíritus malignos, ¿qué queréis? Que te faches i te xites, això tu per lo vist has begut esta nit. Espíritus malignos, ¿quiénes sois? ¿Qué deseáis? ¿Qué queréis? Que te xites ja. Pues callar, No. Pobre pare. no m'interrompis, què és? Mira, toca moure. Sí. Pues això senyal de que van venir els espíritus. En quan vingui me s'empuja el cap. Borratxo perdut. Sebastiana, no confundisques el meu saber sobrenatural que jo me parlen els espíritus. Pues bonica conversació tindràs tu, Nico. Mira, més valguera que més de parlar en eixos espíritus, parlares en xiulit i li digueres que dicen pau a la xica, perquè ella no el vol i només fa que posar el ridícul. Este matí, saps què? Mira, en el llavaner us parlava d'una altra cosa. I a més, saps què? És que no és el que fas. Tu mira, per un costat els amigats, per un altre les cupleteres. Ja està tot fet. I la faena de casa que corrisca. Ala! Mira, Sebastiana, contén la llengua i no la tires a rebato. Xulit és l'home de confiança i és el que porta el rem de la casa i de la faena. Sobre aquest punt no vull discussions de ninguna classe. Ara, respecte als amics y a las cupleteres, eso es harina de otro costal. Que no recortesía en divertiré todo lo que puga. Segons i conforme. Com me dóna la gana. Vinga, va. A veure si per no res tenen que renyir. Tu pare, que és un cabut. Y tú que eres molt gallinera. La xica és más... Va, enteniment. Ja, pues sí, sí. ¿Qué te has disgustado? I jo? Jo? Mira, el disgust de la pescadora. Mira, filla, anem a jugar, anem, que tu pare no té ganes. Se deu caure una falta fora de casa. Ara, anem. Anem. Ara, anem. Anem-nos, no facis cas. Soc un bèstia. Jo buscant els espíritus i en tinc uno de contradicció que val per lo menos per 25. Bueno, anem aclarint este misteri. Anem a ficar-se en estat de magnetització. Ja està. Anem-nos, mando de ti. Necesito asturarte la pancheta. Vas a decirme la verdad más verdadera. Dime, Anemus, ¿hablo con los espíritus
Anemos. Esos golpes que suenan de noche en el paradón de la escaleta, ¿quién los da? ¿Qué lo sabes? Redeu. Pues diu que sí. Es coneix que este espírit té molta llum. Dime, ¿son los malos espíritus? Ya no contesta. ¿Qué son los malos espíritus? Eso que no son. ¿Quién da pues esos golpes? ¿Anemos? Contesta. Che, respóndeme. ¿Qué los da alguna persona que resolla? Que redeu. Ja està tot ell. Che, han tocat a la porta o al barandat? Che, Maria Santíssima. Això són duendes. Che, a veure què volen aquestes hores. Che. Ai, meu. ¿Qué tal? Shh, no te moques, que són duendes. Pero si es ahí en la escala. ¿Dónde es el Micalet? Mira, che, redeu. Mira que sí. Aquests cols no són de vella. Mira, fem la senyal de la Santa Creu i que se'n vagin. Anemos, espiritotum ite, i deixamos l'ànima quieta. Che, redeu. Vinga, dejad a el burro. ¿Qui és? Els duendes. Obri que vinc a regar! William, si és xublit. Anemos i Tobies han assustat els mals espíritus. Bona nit! Ajuda'm una miqueta. Que ganes tenia. No pensava jo en tu. Però, on tocares? Com era tan carregat i mi se'n avió. Che, pues m'ha fet passar un rato. M'ha dit Pepe el Carboner que no deixi de passar per sa casa esta nit. Sí, mira, vaig us dic jo, vaig ir de casa. Mira. A ver, Què me conta, Vicenteta? que eres molt graciós. De veres que te fas Ui, gràcia? animalaes, que tinc mala mania. Ai, Vicenteta, quines ganes tinc de ser ton Sí. marit. Pues en les ganes te vas a quedar. El senyor Bertomeu diu coses molt fontes. Confía en Dios y no corras. Jo pa entonces t'aguarde una sorpresa. Sí. La sorpresa te la guardo yo, tú. Ai, Vicenteta, me desfaig com el sachís. Más sencillo. Totes les nits penso en tu i m'entren uns tremolors. Ya, mire, un chibrino de Baez está como una caña. Esto me va, Vicenteta. ¡Hasta el cel! A la vez corre y parla tu mare. M'ha deixat en la boca oberta. Esto ya un mal aire. No te dius res, mestre? No, senyor, no m'ha dit res. A propòsit, senyor Bertomeu, no sap el que passa? Què passa? Fa 3 nits, per el carrer de Morvedre, ix un fantasma. Che, de veres? Sí, senyor. I en el carrer del Pilar hi ha una casa que se sent. Jo he sentit els cops. Che, A més, diuen que a les 11 de totes les nits apareix una presa fora de Rosafa. Juli, què me contes? Lo que li dic. El lleu del carrer dels Sogueros li he sentit dir que en sa casa ja fa 2 nits que tenen uns roïdos. Tinc que dir-li que a nit, quan me n'anit així, me n'isqué uno allà per el carrer Santa Llúcia. De veres? Està per valent. Sí, senyor. Però jo, que anava a martellar, li pegué 6 tirs a bocajarro. Pam, pam, pam! El mataries? No, senyor. Com si res. Com si res? Com si res. En dir-li que va dir bona nit, Salao. I passaven. Che, i tu t'hauries assustat?
carreguile de nou i avant. Pam, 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 pam. Com si tal cosa. I si xista li pegue més. I com si res. Pues mira, feres ben no tira-li. Hagueres el matascándalo de baix. Este xic és poc embustero. Pues mira, tinc que dir-te que en esta casa no hi ha fantasmes. Però hi ha duendes. Duendes? Duendes. I deuen de fumar, perquè ja m'han cuidat la petaca 2 voltes. Ui, sí, va ser jo. Jo, la veritat, a totes aquestes bruixeries estic un poquet de reparo. Oye, no, senyor. A mi, si m'és un fantasma, me quede tan fresc. Com si tal cosa. Bueno, adiós, senyor Bartomeu, no vol res, no? No, ara no, després més tard. Molt bé. Hasta després. Ah, sap pall, visca algun fantasma. No pega, cuidado, home. Xiqueta! Mana, pare! Fes-me el llit. Ja el té fet? Però que tan pronte vol xitar-se? Des del llit me posaré en contacte en la gràcia del Senyor i en l'ajuda d'Anemus i Tobies faré que els mals espírits i duendes se'n vagin d'esta casa per sempre. I mi calé sense vindre. Oratum est spiritotum ite. Un dia que se fa l'ànimo i ara esto me vol xitar-se pronte. De Déu! Che, ja estan ahí, ja. Vaig a obrir! Chica, eres sí. Mira, otra vegada, Sí. s'està toca. Ja ho sé. Fem-se els sords i veurà com se'n van. Però si va apostar per vostè. Per mi? Claro! Sí, senyora! Que vol parlar-li? Ah, Cristo, a mi que no em dirigis a la paraula. Tu en desastres hores, no. Ja, Però si m'he decidit a tot. pues que se'n vaja i que mos deixa l'animaqueta. Que redeu. Està ficant-se nerviós. Che, jo tengo que estic nerviós, jo. Jo vaig a obrir. Che, no, chica, Anemus, Tobies. Che, per el nombre de Dios. Xifrit? Che, Què passa? che, què passa? Creia que no volien obrir-me. No, volem obrir-te. No. Però què passa? Parla. Què? Jo vull estar. Ai, però per mi? Però què t'ha aixit algun duende? Sí, senyor, dic, no, senyor. Ja no t'entenc. Que m'ha eixit un fantasma. Che, fantasma, redeu. Ves que se mor del susto. On t'ha aixit? L'escaleta. Un fantasma a la caleta. Sí, senyor. Quan estava en el planell i a punt d'obrir la porta, escolto una veu grave així de l'altre món que em dia, així grave i fort: Chuflido, procura por tu tranquilidad no hacerle el amor a mi santeta. De lo contrario, te saldré con calzoncillos blancos y todas las noches. Y desde el mundo de los muertos te haré la guerra a los vivos por ser yo un vivo. Cristo. Quin interès tindrà ese fantasma en mi? Sentit això, i caurem una suor per el forxerà. Tot ha sigut tu. I tu què has fet? Jo? Dia pa camunt! Ah, senyor Bartomeu, jo me vull d'estar. Este xic m'ha ficat a mi. Cuidado. Jo en vostè confie, Sí, pues a bona hora t'arrimes. Vostè vull dir por i tant. Pobre xic, mira, vaig a dir-li bona manera. Ai, senyor Bartomeu, M'assustes, no m'assustes. jo que no queres fantasmes. Ja ho has vist. Tinc un susto. Dos. Ara va tot de blanc. Així no dic que està jo, blanc d'una paret. Però que es tremora? No, és que m'agarren rampes així. La camisa no toca damunt. Este carrer està prestat de duende. Mira, vés-te'n, corre que ja se n'hauran més. No, senyor Bartomeu, jo no vaig a l'escaleta sola. Mira, va, tinc mistos. Tinc mistos. Va, no tingues por, per aquí està, ves. Mira, pues tu tens mala por, che, ves. Jo tinc l'escaleta oberta, ves. Mira, quan t'arribes baix digues, ja, vale, ves. Ah, senyor Bartomeu, jo no vull que mi santeta. Vale, conforme, vale. Ves. Che, però si estem en plena bruixeria.
Adiós, señor Bertomeu. Però jo no vull que me contenta. Que ja ho sé. Ves, ja, ara ves, tira. Ves. Esta nit no, demà. Vale, conforme, ves. Per què no m'acompanya vostè? Sí, home, sí, i després me pujaré jo sol. Ja com miren seu este. Ala, tira, ves, me redeu. Tobias, anem-ho. Cristo, en el nombre de Dios. Espirituato mite inquietoto. Me veo, Señor Bertomeu. Ite espirituato inquietoto. A què vol dir això? Que se'n vaig amb els espírits i que mos deixa una animaqueta. I eta això se n'anirà? De segur, home, de segur. Pues no se'n va? Això és que este espírit és de contradicció com el de la Molona. Ahí está. Vale. Pase. Bona nit. Sí que sé. Què es pot passar? ¿Casar? El mal espírit. Avant. Que venia a parlar amb vostè, senyor Bertomeu. De mi? Ai, senyor Bertomeu. No te'n vagis. Pues, vostè dirà. És que la cosa és de família i qui no siga de casa... ¿Ha pegat en mi? Xulit és com si ho fora. Sí, però segons Ficandés, així xulit no toca ningú pito. Veritament, així el pito de Xulit no pita. Però quan Xulit està en pito, se podia donar el cas de que passara un per ahí xulat i sense pitos ni flautes, pues ja no sé ni el que m'he dit. Bueno, per lo que puga ser, jo me'n vaig. Ves. Veu que fa, mare? Sí, acabaré per donar-te la raó. Mira, a tu pare li passa algo. Bueno, pues, hasta después. Adiós. Quanta que vaig tancar. Les cames se me tremolen. Con Inés, que Déu m'acompanya. Adéu. Bé, senyor Bertomeu, vinc a parlar-li de lo que ja sap la seva xica i la senyora Sebastiana. A mi em diuen Mica de Garza, pa lo que necessite. Però per ahí per el barri, per el poble i això, se me coneix com la Mano Negra. Què? La Mano Negra? La Mano Negra, sí senyor. Me diuen aquest apodo perquè a vegades ves fantomes i aquest a vegades en el veste de soterrar de Semana Santa. No m'agraden gens dichos datos. En casa s'ho passen prou bé. Mos pares són els amos de la botiga Los Duendes. Explica! De què botiga? De salses. O vaig a un nom. A més, jo trate en vins, alcohols, espirits... És què? Espirits? Sí, senyor. Anem-nos, Tobias, no m'abandoneu. Vamos, que yo lo que venía era per la chica. ¿Pandúsela? No, senyor. A dir-li que nosaltres se volem i que... Què? Adiós, Madrid. Què diu què? Que vostè vol a la filla? Sí, senyor. Sí, pare. Primer li trenca una cama. Pero, home, tontas cosas, de res. Esto marinero. Yo tenía que consentir això, señor de la Mano Negra. Mire, està de sobra en ma casa. Ui, però sí. Lo que li ha dit, està de sobra en ma casa. No vull gent que trata en espírits. Pero, chico, considera un poquet. Senyor Bertomeu. Lo que li ha dit, està de sobra en ma casa. Estàs mirant, mira? Jo m'hem esperat una cosa així, senyor Bertomeu, Ai, fill, és que el meu marit és molt bruto. Ja, però un lleig aixina...
sé a què atribuir estos tiros d'est home, no ho sé. Indudablement, per lo que m'ha contat Vicenteta, és que vol casar-la en Xulit. No passa cas. Mentre la xica hagi bon i vostè se porta bé, olvides del meu home. No passa cas de res. El pare ja sap que jo a Xulit no el puc ni veure. Pues no li pegues voltes. Això és que Xulit ha engatusat a ton pare. I així te'n fan anar, però fa rato, Crec que també. Avui és el dia en què Xulit ensorda. Antes ya le he pegado un susto en la escaleta. Però què fares tu? Jo que és que he sentit que baixava i al sentir-lo baixar dic, està raro. Pues pobre, passa un susto. Pues el que se va endurar va ser més gordo. Ai mare, què vas a fer? Oral, m'han dit uns amics de mon pare, que coneixen a Sol Bertomeu, que ell i Xulit van tots els dies a casa un mèdic. I això què és això? Un mèdic. Un d'ixos que fa parlar a morts i això. Ave Maria, boníssima, això mos faltava ara. No l'odia. Això mos faltava. I que està molt això de que ixen fantasmes per els carrers i les cases, tot Jo això. no entenc. Jo si no s'explica tampoc. A veure, res, que vaig a gastar-los una broma i me vaig a fer l'amo d'esta casa. Atines que el meu marit és molt bruto, ja li ho ha dit antes, No patisca, després vindré. Bueno, Adeu. no tardes. Ai, filla, què t'ajugues que el teu nòvio fa una barrabassa? Ja veurem què passa. Ja veurem així, perquè... Bé. Que ja se n'ha anat. Sí, senyor. Pues ja respire. A tu, com ara, a tu te pareix bé el que has fet? Vicenteta està compromesa en Xulit. I una porra! La xica no el vol i no se casarà ni ell. A més, tu has perdut una oportunitat molt gran per a la teua filla i tu no ets culpat, és locos com tu. Això és el que fas. Sospesa Sebastiana que Vicenteta és filla única i que Xulit és el que porta el rem de la casa. I sobretot, me consta que és un bon xic. I si el pollo d'Ades, yo no sé lo que será, pero pudite que li diuen la mano negra i tratan espíritus. I què? Te pareix poc? Lo que em pareix és massa. Pues bueno, sàpigues que jo estic en aquest xic d'abans. Pues jo al costat de l'altre. Pues ja te n'onaràs. Primer moro. Pues això acabarà molt mal. Pues que acabe com acabe. Mira, toca cap al filla, anem. Anem. Mare, jo no vinc a xiulir. Tu no patisques, filla, que un xulís que mira, se va per l'aire, ja està. Estem apanyats. Sí, mare meva. Cada dia em convenç més la teoria de que se vive después de muerto. Lo que no puc comprendre és com dimonis s'ha d'estar el de duendes este carrer. Els mals espírits no paren de barrenar. Don Dionisio, el mèdium, diu que mai s'ha avistat de mort. Per lo vist, això de la guerra en l'altre món no poden viure. Ara, en lo que no estic conforme és que no moreixen viures d'ací. Adéu. Una otra vegada. Eso es el punto de nunca acabar. Listo, qué ruidos. Me voy a hacer eso para que siga de infierno, eso. Uy, a mí me agarrará algo. Qué ruidos. Buenas noches. En busca de ti vengo, Bertomeu. A mí, tío, a mí. Me gusta bien la palabra. Deseo hablarte. Pero el fue se fue por la boca. Óyeme. Bertomeu. Sé que esta noche ha venido un chico llamado Micalete a pedirte la mano de tu hija. Y tú
se la has negado. Pretendes casarla con Chulido, que es un pedazo mono. Yo ya le he dicho lo que tiene que hacer antes en la escaleta. Vicenteta debe casarse con mi cadete. De lo contrario, todas las noches vendré a hacerte una visita. Tu te l'he dit? Exijo, pues, que cases a tu hija con el chico de esta noche. O de lo contrario, el mundo de los muertos le hará la guerra al de los vivos. Piénsalo bien y desprecia a Chulido. Los muertos mandan, Bertomeu. És tu divino. En quin tram me trobe? Sí. Però no va que case amb ma filla en el de la mano negra. Anem-nos, todavía no m'abandoneu. Donem una idea. Però nosaltres, estes locures. Vaig això lo primer possible, home. Anem-nos, todavía. Tragau-me que sigan ganxos de treure fem, home. Este món, dels vius en tant de mort. Protegeu-me. ¿Pero eso qué? ¿Qué te pasa? ¿Qué te pasa? Todavía. ¿Qué te pasa? Ai! passa? Ai, Vicenteta! Sentes? Ai! Ui, mares, home! Sentes? Ai, Pero mare! ¿qué ha pasado? Què passa? Hasta que l'altre món se preocupen per mi. Mare, que sofoco! Pues ahí te va un poco. Chico, digues què? Queda una. Mare! Ui, per favor! Jo me vull d'esta No, Vicenteta. home, Jo me no! vull d'esta. Què li passa? Ai, per favor! Ja. Ai, mare! Què és això? Ja que susto más, no? Sí, és ui! Creia que havia vingut antes. Tim, mira, Tim, vea. Mare, venga! Mira, supo que había 4 gotetes de vinagre. Ah, vinga! És que perquè Cristiana... No, No ni quedaba, la es que no quedaba. No quedaba y el vinagre mateix. Duga, mare! Vinagre és vinagre. Vinagre, sí. Pero ¿qué es lo que ha pasado, amore? Que m'han fet una visita des de l'altre món. Desde l'altre món. Vinga, home, calla, des de l'altre món. El pare està loco! Ho preneu a broma, no? Ui, veig que és... Pues ha vingut un mort que pareixia un viu. Pero ¿cómo ha de vindre un mort, amore? Pues ha caminat. Han trackegat cops en aquesta porta. Li tocava el cap al techo. I a més tirava foc per la boca i fum per els ulls. Bueno, i esta nit has begut, és que no m'enganyi. Veure jo! Sí. Adiu, veure. Sí, sí, también, es que claro. Veure. Sí, sí, sí. Bona nit! No estem així. No estem així. Bona nit, què es pot passar? Claro. Mira, de l'altre món, com si ho veiem. Que es que venía a parar en usted, señor Bertomeu. Sí? En vista de lo que ha pasado abans, pues que venía a dir-li que yo me tiré arrere de todo lo que he dit y no me voy a casar en Vicenteta. Què? Bueno, que s'estranyen. Claro. Què diu què? ¿Qué rollo? Que en vista de que no li va bé que me case en Vicenteta, pues vinc a dir-li que me'n torni arrere de tot el que he dit abans. I vostè a veure... Sí. No, senyor, de ninguna manera. Vostè es casa amb ma filla a les bones o a les males, com vulgui. Jo? Sí, sí. Sí, senyor, vostè. Pues no faltava més. Pero, quina volta és esta ara? Pues este home es va dir a casa, què és? De veres, pare. De veres, filla. Este senyor de la mano negra se casa amb tu, tinga les mans negres o blanques. Ai, estic abogat. Pues vaig a un canvi, t'has fet? I jo? Tu, a dormir. No te'n recordes el que t'ha dit el fantasma en l'escaleta? Senyor Bertomeu. Pues ha vingut a dir-me-ho a mi. A vostè? A mi. I he sigut jo. Eh? Pues que els morts
ni ixen ni parlen, senyor Bertomeu. Que yo sabía del amor de vostès y l'amor fa fer lo que siga. I jo, en tal de guanyar-me la mà de Vicenteta, pues li ha fet ixa broma. I perdó si he sigut un poquet forta. Sí, pare. Si no li tira una caïda al cap que me fusile. Mal morro. I quin cosí te n'aguantava. Vinga, anem. I entonces ara què faràs? Perdones, ¿no? Uy, el perdone. Y mira, y ya lo que ha pasado, está pasado. Yo vos prometo per la pila on me batejaren que s'han acabat els ruidos en esta casa. A Tobies y anemos despenchaets y escucha el porche para que es muiguen de taranyines y de polos. Molt bé, molt bé. Y a pesar de odiar yo tal als ruidos y monaes, sols vos demane que fent ruido os peguen 4 palmaes. Els havia advertit de que cada any i cada actuació la companyia se supera. Els somriures que sentíem des de dins fa que pagui la pena tot l'esforç que han fet els nostres artistes i com se mereixen un fort aplaudiment de nom i 1 a 1, anem a aconseguir-ho. Vinga, Sebastiana, Rosa. Vicenteta, Glòria. Bertomeu, Agustín. Xurlí, José. Que ha actuat per a tots, però especialment per a la seva neboda Martina. Micalet, Aitor. L'apuntador, treball impecable i sempre passa inadvertit, Juanjo. Els efectes especials, Lluc, que no sé si està, però un fort aplaudiment també per a ell. I al capdavant de tota aquesta extraordinària companyia, com sempre, el director Marcelo Gamón.